L'aposta d'Anuntis per al BD Digital Congress i les seves 3 àrees es basa bàsicament en fer servir-lo com a punt de ressonància de tot el treball d'innovació que estem fent dintre de la casa. En concret, tot el que estem treballant amb innovació en el que és els nous dispositius mòbils i com els usuaris interactuen amb ells, en les 3 marques que tenim: Fotocasa, Cotxesnet i Segunda Mano. Volem fer servir el BD Digital per donar a conèixer el que estem fent i sobretot també per rebre feedback dels usuaris al respecte del mateix. Les tendències que des d'Anuntis veiem són clarament dues. Una, l'usuari evoluciona cap al dispositiu mòbil, l'usuari es converteix en un usuari social. És el que es ve a dir usuari Solomo, no? Social, Local and Mobile. I també el que es coneix com l'usuari ROP, usuaris que fan cerques online i compren offline, usuaris que fan cerques offline i acaben comprant offline. L'on i l'off es fusionen i aquesta és la tendència de futur. Com a tret diferencial, jo crec que destacaria l'evolució de com ens estan evolucionant les audiències dels nostres portals online, que fa no tant eren publicacions paper, que ara ja són gairebé en una quarta part publicacions mòbils. L'usuari ha optat el dispositiu mòbil com a eina per interactuar amb ells i això implica que tinguem que repensar tot el nostre model de negoci i ens tinguem que adaptar cap a ells. I això és un dels grans reptes que tenim en els pròxims anys.